benvinguts al canal BAM 2000. Amb aquest tutorial aprendrem a retallar una imatge per canviar-li el fons i posar-lo en un altre fons. Molt bé, doncs som-hi. Utilitzarem aquesta fotografia que tenim de dofí i com ja hem après podem obrir-la de diferents maneres. Jo el que faré serà arrossegar la fotografia dintre de la caixa d'eines dels ullets del grup. Ja aquí la tinc. Perfecte. El que faré també serà, per poder treballar d'una forma més fàcil, posar una escala de 75 i així tindré tota la figura ocupant tota la pantalla. Doncs som-hi. Utilitzarem per aquest tutorial l'eina de tisores. Fem un clic i quan es posem a sobre de la línia que volem anar retallant, fem un clic a sobre de la línia i sortirà una moneda. Bé, ara hem d'anar seguint a poc, resseguint tot el que és el contorn de la nostra figura. Això porta una mica de feina i s'ha d'anar a vegades ajustant la línia perquè vagi quedant exactament al lloc on volem que vagi posant-se. Aquest cas és fàcil perquè he buscat una figura molt contrastada, un negre amb un vermell, i el programa detecta fàcilment la diferència. Si alguna vegada faig una línia més llarga i aquí també es queda enganxada, sempre puc anar rectificant la meva línia. Ara farem un salt gran perquè ho veieu. Aquí em queda un trosset que no s'ajusta. Si jo clico a sobre de la línia, crec un puntet que el puc arrossegar i automàticament torno a posar-lo ben seguit. Bé, doncs continuarem. Fem un clic, un altre clic, i així a poc anem fent tot el que és aquí. M'ha quedat un trosset fora, abaixo, vale. Un altre clic, aquí un altre. Sempre que arribem a una curva ens aniria bé ajustar. Molt bé, i aquí arriba l'últim pas i és molt important posar-nos a sobre de l'últim, o del primer, millor dit, punt que hem marcat. Vale, ara ens posarem a mig de la figura que volem retallar i farem un doble clic i sortirà aquesta línia de puntets que es van movent, desapareixent les boletes. Doncs fins aquí el primer pas. Ara seguim. Quan estem en aquest punt, el que farem serà clicarem al botó de la dreta, del ratolí, anirem a editar i copiar. Aquí. Ara hem copiat aquesta imatge. Bé, com aquesta imatge l'enganxaré a un altre fons. Doncs ja he escollit aquest fons, el que faré serà obrir-lo, faré el mateix que abans, agafaré i l'arrossegaré a dintre dels bossets, ja aquí alt. Perfecte, i ara li diré, aniré a editar i enganxar, editar, pegar. I aquí tinc el meu dofí. Perfecte, seguim d'aquí un moment. Molt bé, un cop aquí podem acabar d'arreglar la nostra imatge. Amb l'eina de moure, que és aquesta, podrem moure la imatge i posar-la on ens agradi. Doncs jo la posaré una mica més a dalt. I ara amb l'eina de fer més gran o més petit, el que faré és fer-la una mica més petita. Escalar. Molt bé, i la tornaré a moure per situar-la en el lloc. Per exemple, un cop hem escalat i hem arribat a la forma que volíem, l'únic que tindrem que fer serà arxiu, exportar. I l'anirem a posar, per exemple, anirem a deixar-la aquí a l'escriptori. Li donarem el nom dofí final. I l'exportarem. Exportar. Sí, hem de seleccionar-li
un format. I donarem del format de JPG que en tenim. Molt bé, i exportem. I aquí la tenim. Ara tancaré això per veure les dues imatges. La nostra imatge acabada i la imatge d'on vam sortir al principi. Aquí està. Molt bé, doncs fins aquí aquest tutorial, ens tornem a veure més endavant. Moltes gràcies i fins ara.